Comencem ara l'entrevista i parlem amb Salvador Coll, alcalde de Cornellà del Terri, per parlar del pressupost municipal per aquest 2021. Moltes gràcies per estar aquí a l'entrevista. Gràcies a vosaltres per convidar-nos de nou. Doncs aquest pressupost que es va aprovar fa uns dies, bé que és molt superior al de l'any passat, pràcticament un 80% més respecte al d'aquest 2020. A què es deu aquest increment? Bé, aquest increment, que puja aproximadament un 79,8% respecte, com has dit, al pressupost de l'any anterior, estem parlant d'un pressupost que puja uns 4 milions d'euros en vista al pressupost que teníem l'any passat, que eren uns 2.258. El motiu de per què hi ha hagut aquest augment és perquè des de l'Ajuntament portarem a subhasta uns terrenys que estan situats en el polígon industrial, que aquests terrenys aniran, la venda d'aquests terrenys, el que ingressarà l'Ajuntament per aquests terrenys, aniran destinats a dos punts. Un és arreglar l'entrada de Cornellà per al polígon industrial, per entendre'ns, per tant, hi ha l'export, el bar esport, el que és l'entrada, que evidentment està molt feta malbé, hi ha el ferm i l'asfalt està fet molt malbé, i l'altre costat seria l'edifici de Cal Metge a la plaça del Maig, no? Que també, com ja vam anunciar, l'Ajuntament el va adquirir per convertir-lo, a banda d'un casal de la gent gran, doncs poder-lo convertir en un espai multicultural, un espai també que fos un eix integrador de diferents generacions, és a dir, dels més petits fins als més grans, en el qual doncs, hi hagués cabuda doncs, diferents entitats i associacions, que també hi hagués un espai doncs, d'esbarjo, de bar, i que, per tant, poguéssim tenir un edifici on, a més, les veïnes i veïns el sentissin seu i poguessin anar-hi, estigués obert, doncs, per exemple, això, no? Per tenir aquest espai doncs, perquè fos un paraigües de diferent cultura, però també de la societat, de les entitats, de les associacions i des dels més petits fins als més grans. I aquestes serien les principals inversions d'aquest any vinent. Exacte, s'hi afegeix una altra, que és a través del Pla d'Inversions de la Generalitat, que és el POS, en el qual farem el que és el desdoblament de la carretera que va del polígon industrial fins a Cors. És un projecte doncs, que ha estat subvencionat quasi bé a un 90%, que per tant, doncs, des de l'Ajuntament, com sabeu, aquestes subvencions, el que fa és que l'Ajuntament executa l'obra i després, al cap d'uns mesos o algun any, la Generalitat doncs, o l'administració que sigui doncs, ho paga a l'Ajuntament. No? Aquestes són les principals inversions, però sí que és veritat que són uns pressupostos que hi hem afegit una part social important. Sabeu que des de la Generalitat de Catalunya ha destinat una ampliació dels fons extraordinaris que en diuen de cooperació local. Aquests fons són uns fons que serveixen i que podrem tenir-les a disposició als diferents ajuntaments per dedicar-los en diferents punts que facin referència amb el tema de Covid. L'objectiu i el que estem treballant des de l'Ajuntament és per fer accions per pal·liar els efectes de la pandèmia en el municipi. Esperem doncs, que en breu ja puguem anunciar doncs, exactament quins són més detalladament aquestes propostes que està fent i estem treballant des del consistori, però l'objectiu és, tenim una pandèmia, hem hagut d'assumir unes responsabilitats com a Ajuntament per tirar endavant doncs, des de l'escola o diferents punts de neteja, etc. I per altre costat tenim molt present la situació de les famílies i de les empreses i comerços del nostre municipi. D'altra banda, també explicava que s'acabarà de liquidar tot el deute no? que actualment té l'Ajuntament. Sí, bé, això és progressiu, és a dir, el deute que té l'Ajuntament de Cornellà del Terri, sabeu doncs, que una cosa que ha fet l'Estat és que l'any que ve ens deixa gastar el romanent dels diferents anys. Nosaltres, l'Ajuntament de Cornellà del Terri, som defensors sempre de que hem de gastar els diners amb seny i hem de tenir una gestió curada dels nostres recursos econòmics. És a dir, hem de tenir clar que, aprofitant doncs, que l'Estat ens deixa invertir, que per tant podem invertir el romanent, o sigui, una part d'aquests diners que hem anat estalviant al llarg d'aquests anys, per tant, que la bona gestió econòmica ha tingut la seva recompensa, nosaltres des de l'Ajuntament també estem treballant doncs, per la modificació de crèdit per increment doncs, de diferents romanents del 2020 o d'anys anteriors, poder dedicar-los a diferents inversions. Però el que fa al deute,
l'Ajuntament té un deute insignificant, és a dir, en qüestió d'un any, dos anys, aquest deute queda a zero. Nosaltres sí que vam fer un esforç important en reduir el deute. En aquests moments el deute de l'Ajuntament de Cornellà, no em vull equivocar, però deu rondar el menys del 10%, per tant, estem parlant que només crec que ens queden tornar aproximadament uns 140.000 euros. Això vol dir que en dos anys ja el tenim liquidat i l'objectiu és aquest, és a dir, que automàticament aquest deute es mor i, per tant, al final del mandat tindríem un ajuntament sanejat amb un endeutament zero. I això crec que també hem de destacar una cosa, Míriam, que a totes aquestes inversions, tot el procés, no, tant de l'ordinari com de les inversions, es fa sense pujar impostos, que això és algo essencial, a més, en uns moments tan delicats com els que tenim ara. La majoria d'impostos, que són els que han de pagar tots els ciutadans de Cornellà, no es toquen, no es pugen. Què vol dir això? Que en aquests moments la bona gestió, la bona administració del consistori és el que hem de treballar els regidores i regidors del municipi. És a dir, hem de fer les coses ben fetes i, per tant, amb aquest sacrifici que malauradament algunes famílies del nostre municipi ho estan passant malament perquè estan patint ERTOs o estan a l'atur o s'han quedat sense feina perquè són emprenedors o autònoms, nosaltres no podem repercutir aquests costos a ells pujant impostos com per tal de nosaltres poder tirar endavant diferents inversions o diferents projectes. Ha de ser un exercici de la contenció, de treballar amb seny, amb responsabilitat davant d'aquesta situació difícil que vivim. Sí que s'han tocat algunes bonificacions, no? Parlant de les ordenances, que sí que hi havia hagut alguna modificació, no? Comentaves que no s'han tocat els impostos o les taxes que afecten a tota la ciutadania, a la majoria. Correcte, correcte. Per exemple, una de les parts doncs, que hem estat tocant precisament és tot el tema de la regulació en diferents ordenances, perquè si nosaltres mirem les ordenances que té doncs, l'Ajuntament de Cornellà del Terri comparades amb altres municipis, estem molt en la mateixa línia. No? Per tant, l'única cosa que s'ha fet és regular, endreçar i posar al dia doncs, algunes taxes, però que només afecten a un determinat ciutadà que realitza una acció. És a dir, no tots els ciutadans tenen aquesta pujada, perquè, com he dit, la part principal, que és l'IBI, doncs no es toca, que és el que han de pagar tots els ciutadans. D'acord. Pel que fa a les partides per àrees, es mantenen més o menys igual que l'exercici anterior o s'ha incrementat en alguna àrea pel motiu que sigui? No, totes les àrees continuen la mateixa tònica que vam estar treballant en els últims anys. És veritat que per les nostres prioritats la gestió econòmica passa per gestionar el que és l'ensenyament, tot el que és la part escolar, que recordeu que tenim una escola feta fa més de 40, quasi bé 50 anys ara, i per tant requereix unes inversions importants, però també tenim clar que hi ha una altra part, que és la part social, la part de millora de vials, camins, que també és molt important donar resposta a les demandes de les diferents associacions de veïns, a través doncs, de les seves associacions, aquelles demandes que ens fan arribar a l'Ajuntament, però també tenim doncs, una part important, que és la part cultural, que també tenim, amb la situació que viu el sector de la cultura, doncs, potenciar aquest sector cultural, però també doncs, apostar, com he comentat abans, amb el tema de les ajudes socials que des de l'Ajuntament estem realitzant. És a dir, l'Ajuntament, per exemple, en tema escolar, està doncs, assumint el cost de part dels llibres escolars, del material escolar o del transport escolar. No? És a dir, nosaltres estem treballant perquè les famílies del nostre poble hagin de pagar el mínim possible per tenir doncs, aquesta facilitat, aquest accés a l'escola. I això és una de les coses que nosaltres hem estat treballant, ho estem fent des de fa bastants anys i, per tant, doncs, crec que com a Ajuntament hem de seguir apostant per aquestes polítiques socials, per ajudar a les famílies, però també per activar a les entitats i a les associacions, que malauradament estem visquent uns dies en què moltes entitats, moltes associacions feien quines per recaudar diners. Sabem que tirar endavant una entitat, sigui esportiva, sigui cultural, sigui de lleure, és molt difícil, és molt complicat ara mateix perquè requereixes d'una quantitat econòmica per tirar endavant. Moltes entitats tiraven endavant gràcies a la quina. Aquestes quines, com bé sabeu, aquest any no es podran realitzar. Per tant, doncs, des de l'Ajuntament de Cornellà del Terri seguim apostant, malgrat aquests difícils anys,
per donar-los aquestes quantitats econòmiques que, perquè puguin, a través d'aquestes subvencions, perquè puguin desenvolupar la seva activitat. D'acord, doncs moltes gràcies per haver-nos-ho explicat. Moltes gràcies a vosaltres. Si no ens veiem més, Míriam i tots els companys de Banyoles Televisió, que tingueu unes molt bones festes i un feliç 2021, que diuen que sigui millor, però ja ens conformem a que sigui normal, però que no sigui com el 2020. Moltes gràcies, igualment. Doncs hem parlat d'aquest pressupost de Cornellà del Terri per aquest 2021, que puja 4.062.000 euros, pràcticament un 79,8% més que l'exercici 2020.